Hola, molt bona vesprada. Sandra Faus i Alba Ramon. Que qui són? Pues han de quedar en el seu nom i en el seu rostre perquè són les falleres majors de Gandia del 2020. I avui ens acompanyen perquè volem conèixer-les un poc més. Sandra i Alba. Alba i Sandra. Ja les han vistes i són les protagonistes en este temps d'avui de Magazine perquè esta setmana s'ha donat a conèixer el seu nom i els mitjans de comunicació hem estat ahir per a conèixer-les i escoltar les seues primeres impressions. I la veritat és que en este temps de Magazine a Seattle Safor són de les primeres entrevistes als mitjans de comunicació que ofereixen les falleres majors de Gandia del 2020. Ens acompanyen i anem a compartir els sentiments que suposa el que van a viure a partir d'ara, perquè això no ha fet més que començar. Sandra Faus, fallera major de Gandia. Sandra, molt bona vesprada. Bona vesprada. Fallera major infantil de Gandia del 2020, Alba Ramon. Alba, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, i com a falleres majors de Gandia que sou, mai esteu a soles. I avui vos acompanya com a responsable de l'àrea de relacions públiques de la Federació de Falles de Gandia, Elena Moncho. Elena, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, el que acaba de dir no és mentira. Mai, a partir d'ara, mai estaran a soles. Sempre estaran ben arropides, no? Sempre hi ha algun membre de la federació que els acompanyarà sempre a tots els llocs. Efectivament. Comentava jo, és de les primeres declaracions que oferiu als mitjans de comunicació i suposa que aneu acostumant-se poquet a poquet perquè els periodistes són molt pesats i volen compartir tot el que sentiu i aneu a viure a partir d'ara. Sandra, en el teu cas, fallera major de Gandia del 2020, anirem repassant la teva trajectòria perquè tu has tingut algunes que altres càrrecs en la teva comissió. Era un moment que esperaves? La pregunta és òbvia, però... No, la veritat és que no l'esperava per a res. I com es queda una quan li diuen, escolta, que vas a ser fallera major de Gandia? Pues ha sigut una sorpresa per a tots i començant per a mi, que el diumenge ja va vindre Telmo directament a dir-me que no venia a preguntar-me, venia a dir-me que ja era la fallera major de Gandia. Ah, no hi havia una possibilitat de resposta negativa. Jo crec que tenia por o algo, que diria que no. Però què dèiem, això no ha fet més que començar, Sandra, igual que tu, Alba, suposa que il·lusionada, no? Sí. En esta representació màxima com el col·lectiu infantil de les falles de Gandia, t'imaginaves que arribaria este moment? No, mai m'imaginaria perquè sempre els meus pares em diuen que no i jo ja tenia la idea de que no. Clar, això era una estratègia. Dir-te que no, per a que després el moment fora. I ese diumenge passat, com recordes ese moment? Conta'm, com va ser? Amb moltíssima perquè és un moment alegria. Íntim, sí. Molt particular en ta casa. Com va ser? Comenta'm. Va ser que jo estava en la meva casa i vaig veure a Telmo i tres xics més i van quedar sorprès. Tu ja, quan vas veure el Telmo i tres persones més, així passa algo. Sí. Bueno, això va ser diumenge, Sandra i Alba, perquè el diumenge, el que deia, és un moment privat, no? Sí, és informar en sa casa... Va el president, el secretari i el vicepresident, en este cas crec que també anava baix, en ells, i els s'informa, bueno, per a preguntar-li a ella, a la xiqueta i a Sandra, si volen ser les falleres majors, però és un moment molt íntim i molt de la família. Mm. I ja després això va ser el diumenge i el dilluns ja va tindre lloc, l'endemà era l'informar, perquè hi ha molts passos, un protocol que s'ha de complir i l'endemà dilluns, el dilluns passat va ser quan s'informa, no?, a l'assemblea. S'informa a l'assemblea de quines són les falleres majors i després ja van tots els membres de l'executiva junta al delegat de falles a casa d'elles per a ja estan també les seues falles acompanyant-los, els seus familiars, per allà en tots, nomenar-les i preguntar-los també si volen ser les falleres majors. Ah, i això en un àmbit un poc més íntim, però ja ahir, dimecres, es va viure ja, diguem, el primer acte oficial, que és la recepció en alcaldia com a falleres majors de Gandia, el vostre primer acte oficial davant dels mitjans de comunicació, també un moment ja especial, no? Ahir ja sí que dius, així ja no n'hi ha volta enrere. Sí, això ja comences a creure-te un poc. Va ser un moment especial, en el teu cas? Sí.
I a partir d'ahir, aquest és el primer acte oficial, perquè després arriba We Dijous, de fet està previst que esta nit tinga lloc ja la presentació. És la presentació oficial en l'assemblea? És la presentació oficial a l'assemblea de les Falleres Majors. És la primera vegada que ells veuran a tots els membres que composen l'assemblea, que com sabeu és el màxim òrgan que existeix en les falles, i bueno, i veuran com són de ben rebudes. Sí. No sé, a partir d'ara, sabeu, heu rebut algun consell, en este cas de Laura, de Júlia o d'altres companyes o amigues que hagin passat per el càrrec de Fallers Majors de Gandia? Ja heu tingut un moment de que vos diguen, escolteu, el millor que podeu fer a partir d'ara és, no sé, disfrutar-ho, aneu a notar que no podeu més, però tindreu ganes de que no s'acabe, no sé, heu pogut parlar en aquest sentit? Sí, que sí. Júlia i Laura ens han dit que disfrutem al màxim perquè pareix molt llarg però s'acaba en seguida. Efectivament, ja, així és, no? Sí, que disfruten de tot moment i que si tenim algun dubte que sempre podem acudir a elles a preguntar-los i que disfrutem molt de l'any, que pareix molt llarg però que en seguida s'acaba. En seguida s'acaba, clar. En aquests moments suposo que quan arriba ja a aquest punt i final diu, aquell xic quan em preguntava, això no fa més que començar, que ràpid ha passat, i suposo que ganes de repetir, perquè en aquest cas, Helena, estan parlant de Júlia, tu eres la mare de Júlia Perles, sí. La fallera major, sí. La exfallera major ja de Gandia, la del 2019, saps molt bé el que tenen per davant elles dos ara, no? Bueno, tu has viscut en primera fila. Es espera un any de moments que són màgics, irrepetibles, i la veritat és que pareix molt llarg, però és que és veritat, és que passa molt a pressa. I a més, suposo que perquè ara es ve una agenda, poc a poc anirà incrementant-se, encara és pronte, encara poden estar relaxades, però arriba un moment que l'agenda és frenètica i és un no parar, es fa a gust, però és un ritme frenètic. La veritat és que durant tot l'any tens tot l'any actes, o sea, perquè així en la ciutat de Gandia les falleres majors són les representants, són la cara i van a tots els actes. Sí. I la veritat és que van a tindre un any que no s'ho espere, perquè mai esperes que existisquen ni que vagin a tant actes, però van anar a moltíssims actes. Està clar que ja en la recta final augmenta moltíssim més, es multipliquen, però la veritat és que... Es fa gust. Sí, es fa molt a gust i elles... Ja no és que ho facin algunes, que van a viure-ho d'una manera superespecial. Sandra, Alba, jo vull que anem a fer menció una miqueta. Tu tens 29 anys, tu eres abans de la Comissió de Marquès de Campo Perú, però per uns motius o per altres vas acabar en altra comissió com és la de la Vilanova. Des de quan estàs en la Vilanova? Des de fa 4 anys. El motiu d'anar-te'n a Vilanova? Pues el amor. Em vaig resistir uns anys, però al final ja ho vaig prometre i allà hi vaig anar. Estava a Vilanova i tu vas anar a Vilanova. I m'has dit des de quan en Vilanova? Fa 4 anys estàs? Suposo que encantada de la vida a Vilanova. Sí, la veritat és que sí, que em van acollir molt bé i estic molt contenta. El 2012 vas ser membre de l'acord d'honor de la Fallera Major de Gandia. Suposo que guardes... Bons records d'aquests moments. Jo ho he dit moltes voltes, que per a mi ha sigut un dels millors anys fallers de la meva vida, que m'ho vaig passar molt bé i vaig disfrutar molt, i que espero que un any siga igual o millor que aquell any. I el tema de l'acord d'honor, perdoneu-me un poc el meu desconeixement, no sé com funciona ara el configurar l'acord d'honor vostre, com... Pues cada any li toca a unes falles. Sí, rotant, són cada any descansar en 8 falles, 8 són infantils, de l'acord d'honor infantil, i 8 majors. Sí. Per tant, ja està estipulat que van a ser les corts. I suposo que gaires, perquè és ahir, i tu hauràs sigut testic, Helena, la teva filla Júlia, sabeu, vos ho van comentar, que es crea una vinculació especial, no?, entre totes les membres i acompanyants d'aquest acord d'honor. És com una família, no?, una segona família. Com una petita família fallera. Sí. Elles dos han estat les dues en l'acord, entonces també poden dir-te l'experiència d'elles i, per tant, van a tindre el mateix ara en la seva acord. En el teu cas, Alba, tu eres de la comissió Parc Alqueria Nova. Des de quan? Des de que vaig néixer. Des de que vaig néixer, o sigui que tu ets una fallera de cap a peus. Sí. En este cas, bueno, tu fallera des de 96. Quan? Des de 96, o sigui que ja portes també uns quants, sí, ja portes uns anys. Alba, per tant, això ve ja de família. Sí. I els teus pares,
què diuen de tot això, de tenir en casa la fallera major infantil? Estan molt contents i il·lusionats perquè ells també tenien il·lusió. Tu has sigut, anem a repassar també diversos càrrecs en la teva comissió, mascota en el 2009, reina de la minifalla al 2010, reina de l'art al 2013, reina de l'art al 2015 de la festa, el 2016 del foc i en el 2017 reina de la falla. Suposa que també ser reina de la falla va fer un poquet de goig, no? Vas disfrutar? Sí, vaig disfrutar molt perquè justament aquest any del foc eren totes i totes eren amigues meues i era superguai. I després en el teu cas, per allò de membre de l'acord de la fallera major infantil, va ser en el 2018 en Núria Llopis també, no? Sí, un molt any. Guai, sí. Xulíssim, com ha dit Sandra, un dels millors anys fallers que he tingut. Elena, t'he presentat com a membre responsable de l'àrea de relacions públiques de la Federació de Falles de Gandia. Un càrrec que està calentet, com calentet, que diu, no? Que farà un mes. Van ser les eleccions, Telmo Gadea era l'única candidatura, va tenir el recolzament, va estar ahí i va configurar el seu equip, la seva junta, i tu des de fa no res... Estic des de la junta. Estàs des de la junta, responsable de l'àrea de relacions públiques. Estic en l'àrea, sí. I en este cas, vamos, has entrat sí, per la porta gran treballant, sí. No? Això ha sigut, però bueno, deixar-nos una cosa i començar una altra. Perfecte, sí, bueno, el que comentàvem, a partir d'ara és molta la feina. Ja hem començat a familiaritzar-nos en aquestes dos joves, Sandra Faus, Alba Ramon, fallera major de Gandia, fallera major infantil de Gandia, del 2020. Això no ha fet més que començar, però anem a conèixer ara un poc més la part més personal, perquè clar, diuen, suposem que Alba sí, és estudiant, però anem a conèixer un poc més la part d'aquesta més pues, a què es dediquen, què és el que estan estudiant i sobretot també algun desig i que conviden a partir d'ara ja a la gent. Així és que comencem per tu, Sandra. En aquest cas, tinc quasi un poc les teues dades a nivell personal. Tu vas viure la teua infantesa al Col·legi Cervantes de Gandia, allà vas estudiar primària, més endavant l'ESO, batxillerat, al Tirant Lo Blanc, i després cap on vas enfocar els teus estudis? Pues, treballava en estiu en la tenda de Matia, que era de fotografia, i vaig decidir estudiar imatge. I res, vaig fer un cicle superior així, en el BLS-Benz de tècnic d'imatge, però després vaig canviar totalment. Vaig estudiar un tècnic superior de riscos laborals, vaig estar a l'Hospital de Dénia fent les pràctiques i estava en el mateix hospital. Em vaig posar a estudiar infermeria en la Universitat Catòlica i ja des de fa 4 anys que sóc infermera a l'Hospital de Dénia. T'agrada el teu treball? Sí, molt. És que no ho has dubtat? És molt vocacional, si no, és impossible. Però, i aquest canvi de la imatge a aquest àmbit sanitari? Pues mira, vaig tindre un lapsus. N'hi ha que provar en aquesta vida, no? I al final trobes el que t'agrada i és el teu, tu veus el teu futur laboral ahí. Sí, la veritat és que sí. I ara no tindràs problema per a compaginar les teves responsabilitats de fallera? Per sort treballo en quiròfans programats i treballo entre setmana, i els caps de setmana estic lliures. I res, i tinc tot el suport dels meus companys i de la meva jefa, que ja ha parlat amb ells, per arreglar-me els turnos i el que faci falta. I una cosa, Sandra, tu ja heu tingut aquesta festa de celebració en família, ja ho ha anat de sopar per a celebrar o està pendent el per a brindar, no sé, ja en família, o ja sí. Ho heu celebrat? Encara esta setmana està sent un poc complicada, entonces encara no he tingut temps de celebrar-lo com cal, però... Ho tinc pendent. I les teues amigues més arrimades, les teues amistats, algunes sabien alguna cosa, no sabien res? No, la veritat és que no sabien res i estan totes, vamos, emocionadíssimes, ha rebut molt de felicitacions, la gent, tant com en la feina, com en la falla, com amigues no falleres, vamos, estan tots contentíssims. Encantats. Alba, en el teu cas... Tu tens 11 anys, estudies 5è de primària al Col·legi Borja Jesuïtes. T'agrada el teu col·legi? Sí. Sí? Sí. I en aquest cas,
M'han dit que t'agrada la música. De fet, estàs estudiant... Comenta'm. Estic estudiant d'instrument piano i ara estic en tercer d'elemental. Piano? Sí. Però ja el controles? Sí. Ja podríem quedar algun dia... O en ta casa tens piano o encara... Sí, tens sí piano. Que tinc piano. O sigui, que ja podríem quedar algun dia anant en les càmeres a ta casa i ja podries tocar-nos alguna peça que altra al piano? Claro. Pues està pendent, hem de quedar, aquesta cita. Tu el veus? T'agradaria continuar en el món de la formante musicalment, seguint en el piano, en metall, m'has dit? No, elemental estàs. T'agradaria seguir en el piano? A veure, és, tens que estudiar molt perquè és de la música, però és molt bonic quan aprens i és molt xulo, pues. M'implantaria, sí. Sí, seguir. Però m'han dit que no només toques música, que també balles. Sí. Què és el que balles? Jo, lico, ballet, hip-hop, funky i faig gimnàsia. Mm-hmm. Variat, no?, d'estils. Sí. I si tingués que triar entre tots els que m'has dit, des de lírico, hip-hop... Si tingués que triar uno... Hip-hop. Hip-hop? Sí. T'agrada? Sí. De fet, tu estàs en... Pertanyes a un grup de competició. Rafael Kids es diu? El sí, grup? Rafael Kids. De competició? O sigui, que competiu ja a nivell professional? Sí. Un luxe. Una fallera completa. Molt bé, hem de posar el... Bueno, en quant a agenda, Helena, anem a recordar perquè, clar, com a periodista, el que tots esperem en aquest moment de la pregunta, la, en el seu article majúscula, quan des de l'alcaldia, alcalde o alcaldessa, de moment no sabem on arriba el moment, perquè tot això té lloc quan el mes de... Juliol. És quan arriba ja aquest moment, que ahí estem tots els mitjans de comunicació per a replegar aquest moment quan, en aquest cas, la màxima autoritat política municipal preguntarà a Sandra i Alba, Sandra vol ser fallera major de Gandia, la resposta serà? Que sí. Que sí, ho té molt clar. I també li preguntarà la màxima autoritat política municipal, Alba Ramon, vol ser fallera major infantil de Gandia i la resposta serà? Sí. Teniu ganes de que arribi aquest moment? Sí. Sí, sí. Però així que ja és oficialment. Això el mes de juliol serà i a partir d'ahir ja el calendari està molt marcat, no? A partir d'ahir. Perfecte, la qüestió és, n'hi ha molt de treball per davant, però la qüestió és disfrutar-ho, no? Sí. És el millor. És el millor, disfrutar perquè és un any irrepetible i que van a recordar, però per sempre. Sempre. Sandra Faus, Alba Ramon, moltes gràcies per atendre's ací en el temps de magazine a Telesafor. Enhorabona, a disfrutar-ho i de ben segur que a partir d'ara compartirem molts moments i ja sabeu que les màximes protagonistes, representants de la Festa Fallera de Gandia durant tot este mes de 2019 i 2020 fins a març, sou les protagonistes. A disfrutar-ho. Moltes gràcies. A tu. Gràcies, Helena. Gràcies. Fins a una pròxima. Posem el punt i final. Avui volíem compartir estos primers moments com a fallers majors de Gandia del 2020. En aquest cas, Sandra Faus i Alba Ramon. S'han de quedar en aquests noms, en aquestes cares, perquè protagonitzaran moments molt, molt especials que ens arribaran de la mà de la Festa Fallera de Gandia. La festa, podríem dir, més important i que arrossega a quantitat de gent que a partir d'ara compartiran aquests moments amb elles com a les màximes representants de la Festa Fallera de Gandia. Però aquesta part no res més. Gràcies per la seva atenció i demà tornem, així a la mateixa hora, al Test de Magazine, a Telesafor.